Arriba l'inici de l'estiu per als més menuts i els centres escolars valencians es converteixen en una autèntica festa. El Col·legi El Prat de Llíria també ho ha celebrat d'una forma molt peculiar. Múltiples activitats, tallers i exhibicions ambientades en l'època medieval. Entremig d'espases, armadures i cavallers han celebrat els alumnes del Centre del Prat de Llíria el seu fi de curs. Tota una programació de caràcter medieval amb l'objectiu d'ensenyar als xiquets com era la societat mitjana. Que d'alguna forma els xiquets tornen a ensimismar-se en històries que son part dels seus arrels. Y lo que intentamos sobre todo es acercar un poco las costumbres medievales, las vivencias, el cómo vivían. Celebraven l'inici de les vacances d'estiu, però abans tocava assistir a unes classes d'història d'allò més lúdiques. Y que vean un poco también lo que es medieval fuera de lo bélico, que también tiene su historia, que es importante y que justamente Llíria es un pueblo de historia medieval. Una ambientació medieval molt bé acollida per tots els alumnes. Se los ve bastante entusiasmados porque es un poco otra manera de vivir las clases de historia, se las enseñas de otra manera y parece que esto como que les llena mucho más. Jornada també per a celebrar els bons resultats obtinguts durant el curs 2017-2018. Resultats ha sigut bo, en la selectivitat ha aprovat tots els xiquets que s'han presentat a la selectivitat. Bé, un balanç positiu i normal, com tots els anys. Amb un somriure en la boca i entremig de batalles de gladiadors, els alumnes del Centre del Prat posaven d'aquesta peculiar forma el punt d'inici a les seues esperades vacances d'estiu.